la vista del balanç i a la vista de les actuacions i de les possibilitats que tenim com a país per fomentar, que és el que volem, per fomentar l'emprenedoria, aquest programa ja els hi anuncio que continuarà. El reiterarem a l'any 2017 amb la voluntat de consolidar i d'ajudar i d'intentar ajudar sempre amb el seu suport a consolidar Catalunya com a referent de l'emprenedoria, dels projectes d'emprenedors a Europa i, si podem, també en el món.